Hi ha clubs a Mallorca que tenen molt bona fama i entrenen equipos benjamins i alevins a un octau de camp. Sí. A un octau. Cada vegada que faig un vídeo, però tu no estàs a la càrcel? I tu, no, tio, jo vaig estar 10 hores tancat i jo vaig sortir sense passar per jutjar, ben que dir... Ella sempre me diu, m'interessa treballar contigo, jo guanyo molt de dobles. I tu li dius, a on ten compte? I te diuen, a B365. No, fuera, no m'interessa. Si ten compte ja, no guanyo dobles. Jo estic limitat a 34 cases d'apostes. Només puc apostar dues a Espanya. Si un tio me demostra que està limitat per tot, jo en aquest tio l'escolt. Un tio que em diu que guanya dobles i té compte a B365, que és la més coneguda, vol dir que... No m'enganis. Sí. Jo sempre el consell que dono és que aposteu, si voleu apostar de manera responsable, a coses que coneixeu. Però jo el ludòpata és aquell que se fica a la pàgina i veu vòlei, aposta aquí, tenis aquí. Ping-pong. Ping-pong. Ping-pong de Rússia. A mi, jo cada dia, qualcú m'escriu i me diu quiero ser tipster. I jo li dic, no, tu no vols ser tipster, tu vols guanyar dobles. Claro. Perquè jo vaig voler ser tipster perquè jo feia això sense guanyar dobles. Acabant d'arribar a Sant Eugeni a gravar el 6è episodi de Pilotades Futbol Club. Estem a Can Joan Gallà, millor pronosticador esportiu del món. I anem a passar un parell d'horetes amb ell, que mos conta. Veniu. Si mos va, en Joan? Bon dia, Joan. Bon dia, passa. Com estàs? Molt bé. Canvi de casa, no? Sí, t'agrada? Pues, hombre, havia vengut de Salta, però això ja és un altre nivell. Sí, està molt bé. Hombre, és tristès. Manejam. Manejau, panita. Joder, mare. Arrencam 7è episodi de Pilotades Futbol Club. Ja sé que de fora he dit que era el 6è, però és que en duim tants que no m'ho esperava. I a més, tenint qui tenc aquí a la meva dreta, és que és un luxe, és un privilegi presentar-vos en Joan Gallà, millor pronosticador del món. Com està, Joan? Molt bé, content que estiguis aquí en jo, a menys que tal va el dia. Estic nerviós. Hombre, no. Mira, és que heu de veure on gravam, m'agradaria que hi fóssiu, però no ho podeu tenir tot. Bueno, jo estic content que estiguis aquí. Joan, vull, per la gent que no te coneix, que els expliquis a ells quina és la teva professió. Jo soc pronosticador deportiu, me dedic a... Bueno, la figura del broker a la borsa està molt coneguda, doncs jo faig el mateix en els pronòstics deportius. Me dedic a assessorar els meus clients a on han d'apostar. O sigui, jo contacto amb tu via Telegram, via WhatsApp, via el que siga. Joan, m'agradaria confiar en tu per intentar guanyar dobles, evidentment, i tu me dius, vale, Jaume, avui hi ha aquests partits, hem de fer això, hem de fer... Jo el primer que te diria és que el món del joc és complicat, no és fàcil. No vull que siguem pensar aquest tio ho sap tot, és un vidente, no és això. Simplement, jo crec que té més nivell per apostar que molta gent. Tu tens un bar i d'un bar sap més que jo, perquè dus tota la vida en un bar. Jo me dic en això, doncs segurament en sé més que tu. I simplement assessorant els meus clients de, si volen apostar de manera responsable, doncs que ho facin amb un suport darrere. Assessorar, que no vol dir, perquè hem vist notícies, que no és 100%. No, evident. Si tu creus que apostant guanyarà dobles segurs, ja no has d'apostar. Tens un problema. Sí, clar. Al final, jo simplement te dono uns coneixements perquè tu puguis aprofitar. I aquest transcurs, vull dir, antes de ser tipster, pronosticador, supos que vares ser apostador. Sí, jo vaig començar apostant de 8 anys i se m'anava bé compartir els meus pronòstics per Twitter en aquell temps. M'anava bé i després ho vaig convertir en la meva feina. Vull dir, i dono per entès que per Twitter era gratuït tot. Sí. Tu deies avui aquesta quota. Sí, jo simplement apostava i compartia les meves apostes de manera gratuïta. I això quin any va ser? Això, 2005, 2006... Fa 20 anys ja d'això. Sí, bueno, no, aquí feia per Fotolog. A Twitter 2013... És que clar,
jo compartia a la xarxa social que esté de moda. Que hi havia... Sí. Twitter crec que va ser 2013, això. I aquí, vull dir, tens un parell de resultats que... Sí, al final a la gent li agrada la meva manera de pronosticar i és quan passa un hobby a ser una feina. I és una feina, vull dir, perquè la gent se pensa que aquí estem, que nedes, que tal... No. Què és el dia a dia d'en Joan? Bueno, jo quan m'aixec, el primer que faig és consultar el meu mòbil, consultar el partit que tenim, consultar informacions, consultar tot tipus de paràmetres que me donguin facilitat de tenir una aposta. I mires això i després, vull dir, ho passes a canals... Sí, no, evidentment, jo tinc un canal gratuït, que és totalment gratis, que tu entres allà i jo ja pronostic, i llavors tinc un canal més privat, que és per meus clients, que me paguen una quota. Paguen una quota mensual. Sí, això és com un gimnàs. Tu pots anar allà, bueno, gratis no, però pots anar allà pel teu compte, o pots tenir un entrenador personal que te digui de fer això, això i això. Vendria a ser un poc així. Ara, i és que tal, no paguen res a un canal que és free, Sí, gratuït. i després l'altre paguen una quota mensual, o també hi ha qualque aposta Diari, també. diari, Sí, potser dic, avui a hora baixa tinc una aposta que m'agrada molt, val tant de dos peix. i sempre deixant clar que jo no t'asseguro guanyar. Jo t'asseguro que te dono una aposta i un raonament. Crec que passarà això per això. I aquí la gent, aquí és problema, que després la gent aquí pot ficar el que vulgui. Evidentment, jo sempre dono consells, mai he d'apostar una quantitat que si la perds te fa estar malament. És a dir, si tu cobres 1.500 euros, no hauries de perdre un mes més de 150 euros. És a dir, no se pot perdre més d'un 10% del teu sou. En aquest cas, ja entrarem després en temes de ludopatia. Vale, t'aixeques, mires el mòbil, mires tal, i passes les apostes. Però després segueixes analitzant... Sí, clar, perquè... al final la meva feina és un poc 24/7, perquè és tot al moment. És a dir, tu ara mateix pots haver un partit de tennis, encara que jo no sigui especialista en tennis, si ara mateix hi ha un partit de tennis i un jugador se lesiona, pues, sempre és una oportunitat de negoci. I sempre estàs 24 hores per Has d'estar pendent. T'agraden, vull dir, el futbol, adores el futbol, M'encanta. els animals, M'encanten. vull dir, sempre que pots afegir això en el teu dia, també. Sí, jo tinc dos cans i dos moixos, ocupen gran part del meu dia, i jo tot el tema d'animal, perquè el meu hobby número 1 és animals. Ha quedat demostrat a les xarxes socials que te segueixen que tens una presa i molt de pizza ajudes inclús a... Sí, sempre que puc, que pots. estic amb una protectora, ajudo en el que puc, de fet la meva cursa que tinc és de la protectora i en el final jo sempre dic que un animal, una persona que estima un animal ha de ser bona persona. Ja ho sabeu, ja. D'acord? Tema aposta. Quina és l'aposta que hagi fet una aposta que dius que t'ha coronat? Jo crec que l'aposta, no sé qui més dos s'ha guanyat, però l'aposta que més se me coneix va ser l'Ascenso del Mallorca Deport. Vaig guanyar crec que 96.000 euros, però el tema era que la quota era molt difícil, era una quota 15. El Mallorca va perdre 2-0 a Riazor i que el Mallorca pujava, en aquell moment se pagava 15 euros. I ho vares... Bueno, vaig apostar que el Mallorca pujava, que el Mallorca guanyava i que el Mallorca me n'assumís, que guanyava de més d'un gol. Vaig fer com Sí. moltes apostes. Si el Mallorca guanyava, jo ja sortia a guanyar, perquè se pagava a 2.10. Però aquesta aposta la record amb carinyo i això, que vaig fer una cosa que no s'ha de fer, que és apostar en socor. Normalment, quan apostes, no has d'apostar en el teu equip, a no ser que ho tinguis clar. Però vaig apostar en socor i m'ha sortit bé. I això no et s'acabes guanyant més? No. Perquè mos acabes de dir que havies guanyat 95.000... Crec que van ser 96. Bé, no estic segur, però crec que van ser 96.000. O sigui, n'hi ha hagut Sí. més elevades. Econòmiques, sí. El que, clar, tu potser te pots jugar, per dir alguna cosa, 100.000 euros a quota 1,98 i guanyes 98.000 euros. En canvi, aquesta quota era més alta. Clar. Ja més guapa. Home, és que si te jugues 100.000 euros per guanyar 98.000, això és un risc. Evidentment, per fer això ha de tenir compte VIP, una persona normal no ho pot fer. Clar que sí. Tema... Perquè ara vos moveu tots en Telegram. Fa anys. Perquè vull dir, fa anys que vos moveu per Telegram, però hi ha gent que no coneix Telegram encara. Bueno, Telegram és com un WhatsApp, però té una cosa que és que tu pots crear un canal, se diu, Sí. que tu pots ficar ja la gent que vols. I tu mandes un missatge i arriba
a 200.000 persones en el moment. Això WhatsApp no ho té. I Twitter ho té, però ja és diferent, perquè Twitter se perd molt de tal. En canvi, Telegram jo crec que et dona el que el tipster necessita. Clar, i aquí, vull dir, ells no poden... Bé, tu i jo podem xerrar com un WhatsApp, Sí. però aquests canals tu molles informació i comandes tu. Sí. No I m'ho poden contestar. I el màxim d'usuaris que tens dins, perquè tens un parell de canals, quants són? Ara mateix estic en 175.000. Això que és free o...? Sí, és free. I els de pago són més o menys? Bueno, és que ara de pago, 2025 no tinc un canal premium, el que faig és bancar apostes diaris. Apostes. Això crec que ho fa bastanta gent. Ho fa més gent, perquè Sí. la gent el que vol apostar avui, però potser demà no, i ho fas cada dia, tu vens una aposta i la gent que vol en aquell moment te les compra. I tu què trobes d'aquests? Perquè gent que vol ser Joan Gallà, quants n'hi ha? A mi, jo cada dia, qualcú m'escriu i me diu quiero ser tipster. I jo li dic, no, tu no vols ser tipster, tu vols guanyar 2 bes. Claro. Perquè jo vaig voler ser tipster perquè jo feia això sense guanyar 2 bes. Tu no vols ser tipster, tu vols tenir la meva vida. I no la tindràs. Perquè, què tens? 20 anys. Què fa? Un any que apostes. Jo fa 26 anys que apost. Jo tinc un coneixement que tu no tindràs. I jo vaig crear aquesta professió. Aquesta professió me la vaig inventar jo. Per tant, tu ja per començar, tu ja penses en guanyar 2 bes, no penses en donar un servei a la gent. Jo el que veig és que m'ha fuit. El que veig és que els tipsters heu fet un canvi perquè, clar, les cases d'apostes vos tenen coïts en els apostadors. Sí, en el final, les cases d'apostes volen que el tipster li dugui gent, però si guanyen te limiten i si perds te donen bonus i tal. I és un tema un poc delicat. Perquè, vaja, el meu punt de vista, dic, és com, jo estic cansat de, com que les xarxes socials les tens, milionari, i fa cursos i fa... I no. Dic, el canvi d'hagués ser, vull dir, evidentment, si jo començo ara a apostar i guany molt de 2 bes, te fan així, el que tu te tenen. I hi ha molts que han de fer el canvi, o de fer el canvi, i aportar la vostra experiència perquè els altres s'aprofitin. Mira, ella sempre me diu, me interesa trabajar contigo, jo guanyo molt de 2 bes. I tu li dius, a on ten compte? I te diuen, a B365. No, fuera, no m'interessa. Si ten compte ja, no guanyo 2 bes. Jo estic limitat a 34 cases d'apostes. Només puc apostar 2 a Espanya. Si un tio me demostra que està limitat per tot, jo en aquest tio l'escolt. Un tio que me diu que guanya 2 bes i té compte a B365, que és la més coneguda, Vol dir que no m'enganis. que no ha guanyat... No, jo a Espanya ja no puc apostar pràcticament. Estic a 2, que me deixen apostar, però bueno, a menys que dura. I un tio que aposta, un tio que té compte a Bet, és un perdedor. Perquè ara vaig escoltar una notícia que estan en un procés, no sé si judicial, de molta gent que diu, tu me deixes ficar 2 bes, els puc perdre tots, però el dia que enguany, m'ateres. Sí, s'escuden un poc en tipus un casino. Un casino hi ha dret d'emissió. Si tu vas cada dia al casino i cada dia guanyes, te diran no pot passar. M'apareix lleig perquè realment és un negoci en què si perds te vull, si guanyes no te vull, no és just. I me consta que hi ha denuncis i que s'estan delimitant comptes. Perquè antes n'han xerrat de fora de càmera, que no és això, és que el dia que perds 2 bes, que veuen que no els hi fas cas, tant tum. No, és que, mira, que te limitin si guanyes, m'apareix una porcada, però, bueno, és una empresa privada, però el que m'apareix pitjor és que un tio que perd 2 bes sistemàticament, si està una setmana sense apostar, li regalen 2 bes perquè segueixi perdent. Això m'apareix poc ètic, perquè si tu perds 2 bes i has decidit no jugar, reps un missatge, toma 15 euros gratis, i és una vergonya. Això mos pot dur a la ludopatia. No, evidentment. Jo sempre dic una cosa, la ludopatia és com tot. L'alcoholisme, el tabac, les drogues. És a dir, sempre hi ha un percentatge de gent que fa un mal ús d'algo.
El joc, bueno, jo el joc, allò m'agrada el joc, perquè no faig un mal ús. Allò m'agrada menjar-me una porcella. Si cada dia me menjo 3 porcelles, segurament me moriré en 45 anys. L'alcohol, allò fer un tassó de vi em pot agradar. Si cada dia bec 20 tassons de vi... I el joc és com tot. Si tu necessites apostar unes conductes de joc dolentes, ets ludòpata. Però si tu t'agrada anar al Mallorca, t'agrada anar al Madrid i apostar una combinada de 50 euros amb els teus amics, tens dret a fer-ho. No hi ha cap mal. I clar, per culpa de ludòpata, no se n'ocupa, és una malaltia, però per la ludopatia fa que mos prohibesquin a la gent que fem un bon ús. És com si te diuen, com que hi ha molt de borratxos, prohibint l'alcohol a tots balears. Bé, jo tenc dret a poder beure, si tu no pots beure, no beguis tu. I jo el que faria és, en els ludòpates, donar-los conductes perquè surtin d'aquesta patologia, que és molt dura. Però la gent que no té això, que mos deixin un poc tranquils, que mos lleven bonos, que no mos deixen... Com que mos estan posant moltes traves per poder apostar. Jo he de dir, has dit una cosa, que jo veig que hi ha un mal que pateix molta gent i que molta part, perquè ho toquen ses mans, l'alcohol és culpable de molt, també, Joan. Sí, jo el que veig és que la gent, l'alcohol és una droga que és legal, que és accés a tot el món, inclús el menor. Si un menor de 15 anys vol beure alcohol, beurà alcohol. Veurà. I que és la droga que més te canvia. Perquè per culpa de l'alcohol, un tio beu i aposta malament. És a dir, l'alcohol és detonant de moltes males decisions, bregues, de tot. Tragaperres. Sí, no, clar, és que per jo és diferent el joc que jo faig que no tragaperres. Claro. És que ja jugar un joc que és tragaperres... Ja t'ho diu el nom. Ja t'ho diu el nom. Una tragaperres, amb tots els meus respetes. Tu fiques dos ves, una tragaperres. Guanya l'amo del casino o del bar. Guanya el govern. Guanya l'amo de la màquina. Si tu penses un poc, te queda poc per tu. En canvi, les apostes deportives, jo contra les cases d'apostes, i jo crec que en sé més. Pòquer, si ho van tu i jo, qui guanyarà? És qui en sap més. Si feim una partida, no, però si feim 1000 partides... Si per 1000 partides arriba a guanyar que en sap més. Clar, i les apostes deportives per jo no és un juego de l'azar. Anar al casino, tu pots anar al casino, ruleta, bueno, fiques 50 euros, los tires, si guanyes... Però no és rentable anar a la ruleta. No. Les apostes deportives per jo sí que ho són. Jo hi ha per posar un context, en el bar que has pogut, tenim lo de les apostes de l'Estado, les quinieles, primitiv. Sí. Bueno, I molta gent diu, val més tirar la primitiva que treure alguna cosa. Jo dic, vale, l'entenc, però jo no ho comparteix. Per què? Perquè si tu analitzes la quiniela, que és molt mala de treure, perquè si no la traurien sempre, però tu saps que el Madrid és molt més bo que el Leganés. Tu la quiniela depèn de tu. Claro. En la ruleta no. Jo si jugo, allò és perquè m'agrada l'aposta, m'agrada la quiniela, perquè depèn de jo. I depèn del meu coneixement. Claro. En canvi, anar a la ruleta, blackjack i tot això, depèn de safar i jo no vull tenir sort. Jo vull saber... La quiniela, el meu m'ha de fer. Sí, però dic, les X que poses, sí. Vull dir, tu pots posar doble o no? A part, la quiniela val €1,50. La bàsica. La bàsica. €1,50. Tu tires €1,50 i per llavors tu estaràs que teva tirat, veuràs una granada, qui sigui, i ja tens aquest al·licient. Me pareix correcte. I tu detectes, vull dir, que t'haurà passat mils de vegades quan hi ha, vull dir, un parell de context, un ludòpata exponent que t'escriu, que torna i que tal, després és que te diuen que inclús te deuen demanar dos ves per poder apostar o que tu els hi postis per ells. Per jo estar en el ludòpata és curiós. Jo me puc jugar 5.000 euros i los perd i potser no soc ludòpata. En canvi, un tio, potser que si juga 300 euros sí que és ludòpata. Però jo el ludòpata és un comportament. És a dir, si tu apostes i perds una aposta i ho passes malament, necessites recuperar, ja tens una conducta ludòpata. En canvi, si tu perds, sí, jo experiències moltes, gent que me demana dos bé, gent tal, però evidentment jo mai deixaré a ningú dos bés per joc, ni per joc ni per droga. Jo, si a les 3 de matí me toca un companyero que me demana dos bés, pues tampoc li deixaré, perquè penso que és per alguna cosa mal. Claro, que no, en aquestes hores no toquen. No. Com que a mi que ha tocat a les 3 de matí per demanar-me dos bés i me diu per alguna cosa que... Sí. Canviant un poc de tema, tu domines molt
la tercera balear era rentable antes? Molt. Més que dominar molt, que és que sí, que dominava molt, la casa d'apostes no la domina. És a dir, ara te poso l'exemple del Porreres. El Porreres, quan va pujar enguany, va fer un equipasso. Nosaltres sabíem que havia fet un equipasso. Nosaltres si gent de futbol la flipava. I tu veus les quotes i tu deies, és que no s'entenen de res. Perquè Bet365, una casa d'apostes, veu Porreres, puja de preferent, juga contra, jo què sé, contra Binissalem. Binissalem du 10 anys a tercera. Favorito Binissalem. No, no va així. El tema no va així. No saben. I a tercera divisió, baixes, no ho saben. I tu, vull dir, primer, cercaves informació i quan te doguera fer un pèl famós hi devia haver informació que t'arribava. Sí, no, en el final... Tota sola. Els primers anys sí, però després ja t'enteres de tot sense demanar. Jo ja m'enterava de tot, sabia tot el que passava. Però bueno, és a dir, tu saps si hi ha baixes, si hi ha una despedida soltero, si hi ha tot això, si hi ha l'altre. I això ells no ho saben. I avui en dia, apostar a tercera divisió no deu ser rentable. No rentable per la quantitat. És a dir, tu millor veus un partit que dius, hòstia, m'encanta, però aposta màxima 100 euros. No interessa. Una casa d'apostes no... Vull dir, tu no, però potser un jovenet que vol començar i fica 10... Sí. Jo sempre el consell que dono és que aposteu, si voleu apostar de manera responsable, a coses que coneixeu. Per jo, el ludòpata és aquell que se fica a la pàgina i veu vòlei, aposta aquí, tenis aquí. Ping-pong. Ping-pong. Ping-pong de Rússia. Ping-pong. El confinament va fer molt de mal. Ping-pong de Rússia que jugaven gent de 200 quilos. Per jo, si tu apostes, a segon l'ha de perdre. I el pitjor és que quan guanyis, és pitjor. Claro. Perquè diu, he guanyat a ping-pong 300 euros. Sí, però raonen la teva aposta. No. Clar, molts de mi me diuen, he apostat en això. Jo li dic, per què? No, o també és típic, no, perquè és més bo. He apostat en la Liga d'Argèlia. El primer contra el tercer, en el primer, i tu dius, bueno, ja està. Aquí No, clar, jo en el final tothom me xerra d'apostes i escolta arguments i flip bastant de lo que se'n diu. Joan, vull fer una pregunta que no sé si la pots contestar o no. Vull dir, fa un any, xerrem de lo que se pugui xerrar, va ser la portada de tots els diaris balears, notícies... I nacionals. De tot, una cosa que una persona de Sant Eugeni, de repente, pum, clar, en els que te coneixem i va xocar molt. Sí, no, i jo també va xocar molt. No m'esperava i vaig entendre bastants coses. Després de ser portada tant de diaris, me vaig prometre que mai més tornaria a donar una entrevista. Perquè els diaris conten el que volen i conten el que els interessa. O sigui, si faig aquesta entrevista, és la primera entrevista que faig en un any i 9 mesos. Bueno, me van detendre dins una operació que van detendre 100 i pico persones, però el que passa sempre, te detenen, tu ja quedes com atacat, ja quedes com a... No, si gent sempre diu, no, si t'han detengut és que has fet alguna cosa. Allà m'han detendre, encara no he declarat, no puc xerrar del cas perquè és secret de sumari, però només m'agradaria que la gent que va xerrar malament d'allò, el dia que surti la meva innocència, que me demani perdó. En el diari demanaria que és molt fàcil posar una portada, és molt fàcil dir mentides, i allò és igual, jo tenc l'esquena molt ampla, però la meva predina, que se va morir poc després d'això, i molta gent, mon pare, ma mare, van veure coses que un pare mai ha de llegir. I que el diari, molts de diaris, diuen coses sense contrastar. Jo, antes de l'entrevista t'he comentat una cosa. Jo fris per tu de que aquest secret de sumari i tal i qual, que puguis contar el que s'ha de contar per tot el que s'ha contat, que la gent no en deu tenir ni idea de lo que realment va passar, perquè... No, jo el que m'ha sobregreu és que els diaris publicassin coses com que jo havia comprat un club de futbol, m'agradaria saber quin, i és que jo tenc apuntat, tenc tot el que van dir d'allò, i me sap greu això, que tu puguis dir qualsevol cosa a un diari, que si gent que escriu un diari, o tu, que tens un mitjà,
quan estàs davant d'una càmera i tens una exposició, has de saber el que dius, perquè tu no pots dir coses sense contrastar-les. És que mentides que varen dir que... I això te va afectar a nivell el teu negoci? Que va, que, O va ser un impuls encara? clar, és que, a veure, jo se m'han acusar, evidentment, la jutgessa de Madrid va desestimar. Allò se me va denunciar per amanyar partit del Mundial. És a dir, jo, de Santillani, amanyaré una Alemanya, però estic locos. El que passa és que què passava? Que jo, a lo millor, 300.000 persones li dono una aposta, tothom la fa, i se pensen que jo estic locos. Amanyar un partit. Sí, però hi havia més gent, vull dir, no te van encollir tu tot sol. No, van encollir a tipsters també, perquè clar, és que realment un tipster funciona com una manya, perquè tu dones una aposta i en el mateix moment molta gent aposta en això, i en canvi quan hi ha una manya i molta gent aposta en això. I com que van fer una barrida, i és que jo sempre dic una cosa, quan a tu te detenen i estàs en el calabozo, jo vaig estar en el calabozo, no? Tela. Tu, quan estàs allà, el 99% de la gent que està allà sap per què està allà. Jo no sabia per què està allà. Jo estava en lo mejor de cada casa y me dijo, ¿tú por qué estás aquí? Y yo, no sé, aquí nadie lo sabe. Tot lo mateix. Y yo, te juro que no lo sé. Y me dijo, no, ¿pero por qué estás aquí? Y yo, no ho sabia. Ha de ser. Clar, jo estava ja tancat, que me van donar... Un zumo. Un zumo, i jo me van donar arròs a Carretilla del Norte congelat. Que sempre deia, bocadillo mortadela, coño, en pitjor te van donar una bossa que fiques al microondas, sense microondas. I me van donar això. Jo vaig estar un vespre, vam donar un zumo de pomo, que és el que més odien al món, i un donut. Un donut? Hòstia. I no me deixaven dormir, me pegaven cada hora... A Palma? No, això a Inca. I me pegaven cada hora en la porra, a la porta, perquè no me dormís. Per què? Pues perquè nosaltres era l'aniversari de Cas Puput de deu fer 2 anys. Hòstia. I a les 4 del vespre qualcú, vull dir, el bal que hi havia antigament va prohibir que... Vull dir, estava prohibit fer-ne, evidentment. Vale. I varen tocar en el bar, que ja estava tancat, i estem amb un grup d'amics de dins, i un amic, d'això que és anti-guàrdia civil, va insultar quan ja se n'anaven. Però jo no m'enterava de res, i de repente posam signe del Montaure a tope, jo així. Però jo no veia la Guàrdia Civil. I vaig veure aquell amic que insultaven, i vaig sortir de fora, els vaig dir, anem a casar-la, que me te vaig follir d'aquí. I va venir un tio, m'ha tirat en terra, m'ha posat jo no he aquí, i els meus amics volien llevar, i això va ser tot. I a partir, m'han endur cap a Inca, i va venir un amic meu que era Guàrdia Civil, dic, no me'n vull anar davant aquí, ens ha exposat per una tonteria, m'ha entrar, i això si no han deixat dormir gens. Però no... Pam, jo me cago amb aquella manta freda, perquè això era per ara, aquesta època, un poc més endavant. I això és la meva experiència, només... Jo te dic una cosa, jo l'experiència la record, m'ha quedat lo bo. M'ha quedat lo bo de quan estava tancat en lo mejor de cada casa, perquè tela. De fet, jo m'han d'anar a Diazepam i anàvem per delat, i vaig tenir que anar a fer les fotos, les típiques fotos que te fan. I en vez de cuidar les sabates, vaig cuidar les sabates d'un compañero sudamericà. Y quan t'arrib, me diu, joder, m'has cogido mis Nike, tío. Me volia pegar por unas sabatas. Y yo le digo, pero si están rotas, si no hubiese vuelto, te quedan las mías, que son unas Tommy Hilfiger de 500 euros. ¿Por qué te enfadas, tío? Tío, fora de sí, perquè li vull cuidar les sabates. No sé. Jo, el poc que vull d'aquest dia és dels companyeros que hi havia en el bar. Gent que potser no eren amics meus, que eren gent joves amics, però que els tenia com a amics, i a partir d'aquest dia tenen perquè el sentiment que van tenir cap allò, l'ajuda, es veure-los, hòstia, en Jaume, hi ha 3 persones que els atendré sempre guardadetes. És que quan te tanquen, en el meu cas, és a dir, ja m'acusen de manyar i tal. Si te tanquen per algo feo o per algo lleig, molta gent te dona l'esquena i és normal. És a dir, si jo mato un tio, evidentment, no és perquè cap amic meu me doni la nova bona. Claro. Però
lo teu i lo meu són coses que la gent... Jo l'endemà vaig anar pel poble i tothom me deia estim amb tu. No, jo me havia dormit a l'hotel. Entonces, Què tal l'hotel? y lo pitjor és que els haters, cada vegada que faig un vídeo, però tu no estàs en la càrcel. I tu, no, tio, jo vaig estar 10 hores tancat i jo vaig sortir sense passar per jutjar, ben que dir... I canviant, bé, seguint de la mateixa... La teva professió, a nivell Sant Eugeni, la gent, a lo millor la gent jove no, perquè avui en dia, més o menys, qui té Instagram, TikTok, Telegram, Instagram, sap el que és, però a lo millor hi deu haver gent que no li agrada perquè no deu saber. És que... Bueno, home, jo sé el que soc. Jo me dedico en el joc. I molta gent, o qualcú pensarà, no és una feina ètica. I té la raó. La meva feina, mal interpretada, però tu tens un bar. Un bar, per jo, fa una obra social. Tu tens un bar i gràcies a tu hi ha històries, un dinar, un sopar, però també hi ha històries dolentes. Claro. I el meu és el mateix que tenir un bar. És a dir, jo dono una eina. Tu la pots emplear bé o la pots emplear malament. Si l'emplees malament, jo seré un desgraciat, perquè t'he ficat el mateix, un bar, un gimnàs, un tio que tens un gimnàs i tens un tio que està aficionat i al final una obsessió. Per tant, jo èticament la meva feina, bueno, el meu raonament és, si t'agrada el joc i vols apostar, almenys deixen que t'ensenyi a apostar. Si no t'agrada el joc, no entris. Jo, aquí en el poble ve qualcú i em diu, Joan, vull apostar. No, tu no vols apostar. Tu vas guanyar 2 veces. Tu vas guanyar. I jo no t'ajudaré. Perquè si guanyes, em voldràs més. I si perds, podràs recuperar. No has d'apostar. Només has d'apostar si t'agrada apostar. Igual que les quinieles. Mon pare feia quinieles cada setmana i no era ludòpata. Anàvem a les Rambles i feia quinieles. Però no sabeu igual. Bueno, al final una aposta és una quiniela. Sí, però una quiniela si perds no vas a recuperar. Sí, però una quiniela, potser comences amb €1,50 i llavors fiques dobles, fiques... Tu pots gastar 10.000 euros en una quiniela. Sí, i però, més. Al final, tot és fer bon ús de la quiniela, fer bon ús de... Si tu apostes i t'encalenteixes, no apostis. Fem un gireu. Per cert, t'agrada la meva camiseta? Sí, pensava que era de Xina. No, d'Estrella d'Am. Pensava que... D'Estrella d'Am. Però això no sembla que en Rafael Nadal. Aquí no. Ho pareix, ja. Sí. Ho pareix. Me la diu el senyor Lluc Capó de Vietnam. És guapo. Me queda bé. Cada episodi ho faig amb una camiseta. Te queda bé perquè és de color blanc, com el Madrid. Sí, deu ser això. El Barça blanca era ben guapa, també. Sí. Ho faig això per si hi ha qualque empresa de camisetes o Futbol Emotion que em vol enviar qualcuna. O no, me la pot enviar. És lo seu. Plorar un poc. Joan, anem en el futbol de nostre. Sí. Tu has estat director esportiu del Sant Eugeni, de directiu, suposo que vas ser jugador en el seu... Esquerrà? Sí. Conyo? Sí, vaig jugar. Jo també la sabia penjar un poquet. Jo, saps què passa? Que tenia molta tècnica però era molt poruc. I me pegava molt. I jo anar a Camp Picafort o a les Salines sí que me rebentassin les cames. No. No m'agradava, me feia por. Agafava el balon i era esquerrà tancat, tenia un regate, només en tenia un, però m'anava bé, però no me rentava anar allà i acabar... Quin era aquest regate o era cap de dins? Sí, era el típic regate de que... Pam, l'ensenyes i tal. Però a la defensa no li agradava i vaig dir... Vaig jugar a Santa Maria, vaig jugar a la Vitòria, a Sinditeria, vaig jugar 3 anys allà, vaig anar a Santa Maria, en els juvenils, i jo vaig jugar a amateur un any a Sant Eugeni, però... I després te fiques com a directiu. Sí, ja que el futbol com a jugador no me rentava, m'vaig ficar com a directiu i molt bé. I després passes a director esportiu? Sí, vaig estar a la parcel·la de direcció esportiva, l'any, és que tema d'anys 2014, 2015... I tu ja eres director esportiu o te fiques de director esportiu quan no me vull equivocar el nom, que cuies, l'italià que cuies el club? En Roberto agafa, jo ja estava ja ficat. I tu amb en Roberto segueixes? I són 4 anys en Roberto? 4...
Van ser 4 ascensos, si no vaig malament, o 3 ascensos, i el darrer ascenso, que era ascenso a tercera divisió, me'l van quedar per un gol que va ficar el Santanyí dins Canal Independiente en darrer minut, si no anàvem a lligueta per pujar a tercera. Crec que van ser 3 anys d'ascensos de segona a primera, de primera preferent, bueno, 3-4 anys van ser. I aquests anys aquest senyor s'encarregava absolutament De tot. de tot. De tot. Eres patrocinador principal, devia ser president o que comandava, Tot. fitxaves tu o fitxava ell? Bueno, jo negociava algo, però en el final la darrera paraula tenia ell. O sigui, director deportiu amb un tio així, pinta bastant poc. Sí, bé, però i com que tu coneixes el redol... Sí, no, en el final, el regional, si tens 2 Bs, fa bons equipos. O sigui, director deportiu d'un equip sense 2 Bs, aquí t'has de moure. Claro. En 2 Bs, no has de fer res. Jo és una cosa que discuteix amb molts d'entrenadors que han vengut o... Jo no li... Vull dir, és com si jo ara... Dic en el Montaure, no. Tant de veig jo comand i vull que puj. No li trobo un sentit com és pujar a segona B, aquesta obsessió que ha tingut els darrers 20 anys, 15 anys el Josep que va aconseguir pujar a segona B, que després va quedar fora un duro perquè necessitava 2 Bs, no les puc entendre. En el final, troc que és com un ego, és a dir, tu agafes un equip i a més de pensar en disfrutar, te marques l'objectiu de pujar com a pels teus collons, i és com el Joseta, amb tots els meus respectes, que és el poble de ma mare, té potencial per estar a segona B, per ser del millor 80 clubs d'Espanya. No ho té. És un poble de 7 o 8.000 habitants, la seva categoria és tercera divisió. I l'únic equip que li ha anat bé això ha estat el Villarreal, que d'un polígon ha fet un equip Champions. És l'únic equip. Sí, però l'amor... Sí, però 2 Bs. Claro, 2 Bs. sí. Perquè jo tinc una mica allà i me diu, ja, sí, del Castellón. Encara que el Villarreal estigui primera, si gent del Castellón, si gent d'aquella zona, no del Villarreal. I en el final, trobo que fer un projecte superior a les possibilitats reals té fecha de caducitat. Que sí, el Josep va disfrutar segona B, muy bien, però en el final acaba segona. Va dur molt d'anys, vull dir... Jo no recordo quan va començar que volia tornar a pujar. Els primers anys pagava, no sé si eren 10 euros a cada punt, o sigui, 30 euros la victòria, 10 l'empat, tal... I cada any tenia els millors equipos, cada any. Sí, no, en el final, el tema de cobrar aquestes categories, o tens massa social, o tens sponsors, o tens un tio, que nosaltres en el Santanyí enguany tenim, bé, fa un parell d'anys tenim que les festes les duim nosaltres. Verbena, aquí la verbena s'omple bastant, i això dona per passar. Però no has de fallir No has de fallir. que ja és important. Perquè, clar, jo vull desmentir una cosa dels clubs regionals, és que Sant Mateu sempre viu de futbol base. I jo que he estat dins el Montaure i tot això no és vera. El Santanyí no té futbol base. No té res. No té. Sí, perquè, bé, és... L'Interplà. L'Interplà. Però l'Interplà no té res a veure amb el Santanyí. Sí, el Santanyí és un dels pocs clubs de Mallorca que no té futbol base. Per tant, el Santanyí costa cada any entre 20 i 25.000 euros. Això ho has de posar. L'Ajuntament deu donar alguna cosa. Dona, però a lo millor dona... A part de llum i l'aigua del camp. Sí, a lo millor hi ha una subvenció de 1.000 euros, 2.000 euros. No, home, no ho sé, però... Crec que nosaltres vivim de les festes. Nosaltres tenim la barra i aquí és un poble que li agrada pimplar bastant. Això... Li agrada pimplar i nosaltres vivim de la barra. Els jugadors paguen molt poc, crec que paguen 100 euros de fitxa. Dona gràcies. Sí, o 150. O sigui, A Montcó feien carnets, vull dir, te donaven sí, aquí, fer 4 socis. sí, aquí crec que paguen la fitxa, però aquí cobran la fitxa perquè qualque any no s'ha cobrat la fitxa I en setembre... per Nadal... Sí, i qualcú se'n va. Si te'n vas que pagar 120 euros per jugar a futbol, m'apareix molt poc. No, el futbol és el deport més barat que hi ha. Sí, m'apareix molt poc. I també, ara faré una crítica als jugadors, a vegades me fa molta ràbia. I no ho dic per qui tinc aquí, perquè són una monada, però qualque any veus jugadors de regional que se pensen en Cristiano Ronaldo, que no valoren res, que un dia hi ha aigua freda i te monten un pollo. Tio, si jugues a segona regional, segurament és perquè no serveixes per jugar més dalt. És un club humil i tu ets un jugador humil. Qualque dia hi haurà aigua freda. Perquè que també qualque dia s'espanya la caldera. I els jugadors van d'un pal... I no ho dic últimament, no, últimament tenim equips molt humils, molt agraïts.
I ara aquí comparteixen entrenos, que és el Teullà, que no és el Sant Eugeni, per Teullà. motius que va desaparèixer el Sant Eugeni i va tornar a arrencar. Pufos, el típic, supos. No sé. Li ha passat a molt de clubs i ara el Sencelles juga aquí. El Sencelles que està... Sí, no, el Sencelles té una massa social brutal. Brutal. Jo he de dir que enguany no he pogut anar a veure el 2, però l'any passat vaig passar molt de gust d'anar a veure el Sencelles i també a lo millor qualque companyero o això, i és que en pocs anys de no sentir el Sencelles, jo el meu primer gol com a amateur, que era juvenil amb el Montaure, que no hi havia juvenils. Això era l'any 2000, no? 2000-2001, jugaven a Sencelles, que hi havia cipresos, vaig anar a centrar. Això Can d'Arena. Sí, vaig anar a centrar i el vent va entrar. Pues el Sencelles realment és una vergonya que no tinguin camp de futbol, perquè venen aquí, jo vaig anar a veure el Sencelles Camp Picafort i el camp està ple. Sí, sí, sí. Inclús si hem de Sant Eugeni, hi va, perquè és com a, tio, tens un partit que... I el Sencelles no se complica, jo quan ho vaig veure, va anar en directe, no se complicava i li va funcionar. Diumenge, perquè justament Salti vaig dinar amb l'entrenador del Sencelles i el Constanci, que són molt amics tots, hi havia apostes de si me guanyarà de tants més rap, va guanyar el Sencelles 0-1. 0-1, sí. Vull dir, podeu ser amics, està bé, no passa res. Sí. I el futbol, vull dir, no tenir futbol base, jo sempre ho dic, és raro. Bueno, aquí hi havia futbol base, però sí que passava... Jo era entrenador de futbol base, jo estem amb Tomàs, entrenant. Amb en Vic? Sí. Vendrà? Lo millor bé avui, per WhatsApp mai que lo millor bé. El que passava era que tu volies fer una alevina a Sant Eugeni i tenies 4 tios. I me'l van juntar a Sant Eugeni i Sencelles. I van crear l'Interpla. Que després se va fer un club independent i això va fer que te va llevar... Però després, quan hi ha juvenils, n'hi havia... Sí. Se'n pot aprofitar el Sant Eugeni o no? Sí, crec que hi ha un acord amb això. Però ben que dir, els dobbers de l'Interpla són de l'Interpla i els dobbers del Sant Eugeni són del Sant Eugeni. Bueno, realment seria, vull dir, així no se toquen els dobbers per un amateur. En aquest cas no se pot dir que el Sant Eugeni toca dobbers de... Aquesta llegenda... Són dos clubs diferents i funcionam així, compartim camp, compartim tot, bueno, per a vestuaris, tal, però no... Tu creus, això són preguntes que feien, que s'entrena bé en el futbol base? Jo penso que cada entrenador és un món i que el teu fill entreni bé o no depèn de l'entrenador que toca. Hi ha entrenadors que van a competir, hi ha entrenadors que van a que s'ho passin bé, hi ha entrenadors... Jo sempre poso un exemple. Tu tens un equip com a entrenador i tens 10 nens, 5 bons i 5 menys bons. El problema és que els pares dels bons volen que juguin els bons. Els pares dels no bons, jo d'això tots el meu respecte, Sí, no. Els pares dels no bons volen que tothom jugui igual. Els pares dels bons te diran, no, si fas això me'l duré en el Constanci, perquè aquí s'avorreix el meu fill. I al final és una merda. Perquè, i els pares dels que no són tan bons te venen i te diuen ja, però és que el meu fill també té dret a jugar, i jo vaig deixar d'entrenar, en part per això, perquè realment un pare és molt egoista, només pensa en el seu fill. Si el teu fill juga, és un bon entrenador. Si el teu fill no juga, és un mal entrenador, per molt que sigui bo. I un pare és un molt egoista. Per jo el futbol va ser antigament del Constanci Perneria, el Poblense, el Manacor, i la gent feia buf. I això ha canviat perquè, clar, les titulacions, penso que cada pit se va entrenant millor a cada club, encara a puestos o entrenadors que tothom és diferent, que entrena millor i pitjor, però jo ara, per exemple, el que li recomanaria a tots aquests jugadors o pares que diuen no, ja estan mirant per l'any que ve, què passa? Que ja estan mirant a on jugarà el seu fill l'any que ve, dic, no mireu club, mireu qui vos entrenarà. No, però és molt bon consell. I també te diré una cosa, i ara potser em ficaré un xarco. Hi ha clubs a Mallorca que tenen molt bona fama, no diré noms, qualcú me pillarà. Hi ha clubs que tenen molt bona fama, Fet així, qualcú me pillarà. Hi ha clubs a Mallorca que tenen molt bona fama i entrenen equipos benjamins i alevins a un octau de camp. Sí. A un octau. Que te crida... I 600 euros de quota, o 700. No diré noms, van de vermell. I Això és un negoci gros, no?
Això és una vergonya. Són Fs, tenen Fs i tot. És una vergonya. Saben arribar en su cotxe, recte. Però un octau de camp. És una vergonya. Jo, Aquí, bueno, aquí, jo t'he dit que jo no sé si ho podia, la Salle hi entrenava. Jo vaig entrenar un any a la Salle o un octau de camp. i la Salle té un camp de futbol 7 també baix. Sí. No, O sigui, tu un cantó per un cantó al mig, dos equips més, és una vergonya. dos equips més i dos equips més a baix. A Santillani serem humils, però tu tens tot el camp per entrenar. Al mig camp, si és un equip de futbol base. A Mancó no, a Mancó ja s'aixapa en 4. En 4. I hi havia dies, quan jo entrenava els darrers anys als juvenils, que els dilluns m'on anàvem un equip on el pavelló. Pues me xoca que un poble tan petit tingui... Home, han arribat a tenir 14 o 15 equipos. És una bona feina, vull dir, s'està fent bona feina ara, Claro. però des de l'any 2007 cap a s'ha fet una feinada. I, perdona, Joan, de mèrit dels altres clubs, també. Sí. Vull dir, dels altres clubs, de fer desastres, Claro. que ho fan poc bé, fa en el redol, No, està clar i ho xupa tot. que sí, vosaltres teniu vinca de vora. Sou, Joseta, sou d'un parell d'anys que ho ha passat puta, Inca la gent se va desenganar molt, Joseta, bé com tot, té 2 o 3 anys molt bons. En que potser sí que lo del futbol base paga amateur sí que se podria aplicar. No ho sé perquè no estic de dins, però, home, Incas també l'Ajuntament crec que li dona un pastissal. Sí, el Camp Nou va costar la hipoteca, el seu camp, supos. Però és que jo l'any passat vaig anar a veure el Constanci dins el camp Collerense, no li vaig trobar cap sentit ni un. Vull dir que aquest partit dins Mancó seria una virgueria. Ja. Va ser gros, no? Claro, això és el camp més gros del món. No s'omple mai. Ja. Sí, no, al final, però també el Poblense, perquè aquesta regla de 3 són estadis. Però Poblense és un poble de futbol. Ja. Poblense juga els diumenges, la gent Sí. li agrada anar a Inca, costa. Ja. Costa molt. A lo millor si juguessin en el de césped A artificial... vegades juguen, no? Sí, ara jo vaig anar... El darrer que vaig veure césped artificial de Collerense i vaig anar ara que jugava contra el mitjorn. L'altre dia jo vaig apostar en el Constanci i un dels meus raonaments era el césped i vam entendre que jugaven en el d'artificial. Clar, això me canvia tot. Claro, s'igualen. Sí, no, el tema del futbol base i de tal, també hi ha molt de pares que li agrada molt com a fardar. No, m'ha cridat tal. I tu com a entrenador vas a entrenar. Un pare se queixa que el nen no juga. L'altre diu, no, el meu fill l'han cridat al Mallorca. I tu dius, el teu fill està aquí jugant en el teu poble, amb els seus amics. Si van a Mallorca, passarà de ser... El millor d'aquí... Això és lo de cabeza de ratón o cola de león. Passa i passarà. Te crida el Mallorca, prova-ho. Claro. És una oportunitat, prova-ho. Però d'aquí un any i mig o 2 segurament tornaràs. I no has fracassat, simplement que tu a Mancó o a Santillani ets més bo i a Mallorca ets més de dolents, a lo millor. Jo he tingut un directiu, no diré nom, Pot dir. no, que tenia el seu fill i per WhatsApp me deia que havia de jugar. No, això... Lo cada dia i, clar, tu com a entrenador te condicionen. No, vull dir... Tu per ser el cor no... Si l'has de posar, però si s'ho mereix i el necessites, i si no, no, i si no té un problema. Sí. A nivell entrenadors amateur de Balears, com ho veus? Veig que hi ha 2 escoles. L'escola Carlos Martínez. Ho anava a dir. Surt a tots els vídeos, en Carlos. No, jo li té molt de carinyo. Carlos Martínez, Jonathan Risueño, és gent superpreparada. També ficarien en Tomàs Vic aquí, perquè l'he tratat. És gent molt preparada, és gent que té coneixements brutals, però trob, els criticaré un poc, que compliquen el futbol. Separen el camp, repliegues... Jo moltes vegades escolto en Tomàs o en Carlos Martínez xerrar de futbol, o també n'hi ha un que xerra molt cult, en Linares, el nom. En Javi Linares. Javi Linares. Com que compliquen el futbol. Coneixement de locos. Sí. I llavors a l'escola hi ha un Mut, Polero, que fan el futbol fàcil. Tu no hi ha un Mut, el sent xerrar i és com tu i jo. Lots, tal. Què és millor? Pues cada equip necessita una tecla o una altra. És que guanya. Jo m'agradaria més que m'entrenés en Jaume Mut.
Perquè jo en Carlos Martínez, o en Tomàs, o en Jonathan Isuña me comencen a dir repliegues, defensa, zona tal, jo ja estaria perdut. En canvi, en Jaume Modiri te diu la tecla perquè tu facis clic. Evidentment, cada entrenador... És que en Carlos... És un altre nivell, en Carlos. Ui, bé, amb Sopolera mos van treure a nivell 1... Això, és que en Carlos ha de venir i que el que no sap en Carlos és que el Polero i jo fem el nivell 1 i els exàmens, si els preguntem els passaven per WhatsApp. Dic, Carlos, perdó. No, en Carlos és teu... Professor, sí. No, és a dir, en Carlos... Era el professor i jo donava classes de tennis en el seu fills a la Puríssima. Jo, com que venc del món dels tennis, i jo... Li podia dir, home, proves o pilota... O un saque de John Isner. No, hi ha un lloc que se diu Matapollos en els tenis, que ni em van passant de costat a costat i de peu. Aquí, no, evidentment, jo per molt de gust de xerrar... També hi ha un entrenador del Felnitx que m'agrada molt. Ara? Sí, en Corma. En Corma. Però que és una persona que de l'escola en Jaume Mut, de fet crec que són molt amics, que sense pegar una veu més alta que l'altra, ho té tot molt clar. I és un tio que potser mediàticament no és conegut, però si l'escoltes xerrar de futbol, és un tio que... Jo tinc una llista de gent que possibles i és un dels que... El tinc a la llista. És un tio, ara amb el Felnitx, el que està fent amb el Felnitx, sí. És una borrada. O sigui, ha agafat un equip, el va pujar l'any passat, el té que va quint a tercera divisió, un equip pressupost de ser de més baixa de la categoria. Un tio que si ell no coneix molt mediàticament, però m'agrada molt la feina. M'ha xerrat bastant gent molt bé d'ell. Sí. És un tio que no se fica en cap lío, és un tio que va a la seva boia, però té tot clar. I és que m'han dit, però per activa i passiva, que de dues n'espades. Me diuen que és un... Jo n'espades, mira que tenc... Jo no el conec, Mira que tenc amics en comú amb ell, tenc molt bons amics d'escola amb ell, però crec que mai l'he vist, mai he quedat amb ell. Així com en Carlos Martínez qualque dia he dinat amb ell, en espades crec que mai... Jo és d'aquesta gent que m'estan dient, ja me'l nomina, perquè com que m'has de nominar qualcú ara que veurem... És el típic que en el Collerense és com el Maradona, és com la germana de femení i tal, i és el típic tio que de tant d'anys d'estar allà s'ha fet com un mite però no puc analitzar perquè no sé com fa feina. Me van dir que un dia va guanyar en Carlos Martínez i llavors li va explicar com li havia guanyat. Algo així, van contar jo i pensava... Perquè està en un grup de WhatsApp i se piquen... Sí, no? També vaig conèixer en Pep Barceló. Va aparèixer un tio molt culte i molt... Jo en Pep el vaig tenir nivell 1 i nivell 2 de tennis. Quan se feia bloc comú i bloc específic, el bloc comú era el mateix i el bloc específic feies el futbol a tennis. I llavors també en Radio Marca he xerrat amb Òscar Troya, un tio també m'ha cau molt bé. Cédric Tius. Espectacular. Vaig fer l'iniciador a Mancó, m'ho va fer en Cédric. I l'altre dia, amb els nostres bons amics, Lluís Fortes, Roberto Mateo i Juanmi, els divendres hi va ara en Cédric, surt i li vaig dir, ei, digue-li si aquest any, això fa molt d'anys, i m'apareixer com Antoni Ordines que està a Noruega. Sí. Jo, també m'ha passat amb Jonathan Risueño. Jo, igual que tu supos, jo penso que sé de futbol, però a vegades estic en gent, me va passar amb Jonathan un dia, me va passar amb Cédric quan l'escolt, que jo dic, no tenia idea de futbol. Quan xerres amb un tio, en Cédric és un tio que dona, és una eminència de futbol. Te xerra de futbol i tu dius, jo és que aquí no rip. Però xerren bé. Sí. Vull dir... No xerren, no criden, tal. No, i la forma de xerrar t'enganxa. Jo és un exemple molt fàcil. Ningú discuteix que en Xavi Hernández no en sapi de futbol. Vull dir, en sap. I molt. Clar. I en Pep Guardiola, per jo és Déu. Però tots en saben molt de futbol, però un. Guardiola és un nivell extremat, però un tot sap, t'enamora quan te xerra i l'altre li direm a partir d'aquí. No, i llavors també és que el resultat també, és a dir, Guardiola ho guanyava tot. I si ho guanyes tot i amunt te respalda. Jo havia repartit d'en Guardiola, que el tio agafa cada partit i hi ha un moment que diu, ja sé com guanyarem. Hòstia.
Això és ser superior. Tu jugat a tenis, tu ara tens un torneo, jugues contra jo a la final i tu m'analitzes i dius li guanyaré per això, perquè al revés, a dues mans, i això ho feia en Guardiola. En Xavi, ha tingut un equip pitjor. A part, és com un prepotent. Sí, però el que jo he escoltat de les entrevistes de jugadors en petit comitè que xerren, diu que la idea que té aquí és brutal, però no sap. No ho sap transmitir. No ho sap transmetre, no ho sap gestionar, no gestiona jugadors. Ara, en Hansi Flick, en els joves, el tacte que té no l'ha tingut mai en Xavi. No, perquè en Xavi és com a més xulo, com a jo ho he aconseguit tot, tu ets un niñato. No sé, trobo que, a part, en Xavi i en Hansi arriben a un vestuari sense dos pes. He de tirar de vells tipus Lewandowski que donen un rendiment de locos. Però l'any passat no. Sí, he de tirar de veteranos que actualment qui juguen al Barça no és per dos pes, és per el que queda del Barça. I tu amb això tampoc tens molt que triar, és a dir, és el que hi ha. Si tu damunt li dones canya als que t'han les castanyes del foc, estàs perdut. Tema Vinícius, Rodrigo Ballon d'Or. Soc madridista, però cada dia espero que Vinícius se'n vagi. Jo no som de Madrid, però pens que si mires un partit i li poses un fol aquí quan ell té el balón, és el millor. Quan li lleves el fol, el pots llevar. Però, sí, per condicions, és el millor jugador a Madrid, però no m'ho basta. Per jo Madrid representa el millor equip històric. Sí, això sí. I que un jugador cada partit tingui problemes, l'ha de llevar. Jo el llevaria perquè per jo res també que suma. Allà no me val que faci 2 gols si llavors se pega amunt, s'insulta. A més, ja des del minut 1 és un comediant. Tot sense que... No, la diferència, els temes de racisme, ningú se fica amb en Rüdiger, ningú. És que a Madrid tu agafes l'inici titular i n'hi ha 7 o 8 de color o negre. És que avui en dia no pot dir res, negre, 7 o 8 negres. I només se fiquen amunt. Amb un? No se fiquen a mi per negre, se fiquen a mi perquè fa de beneït. Perquè sí. Pues, Joan, per anar acabant, que si no se mos tornarà a bloquejar com Sant Nico López, m'has de nominar a qualcú que t'agradaria, món futbol, futbol entrenador, món de l'esport, món dels tipsters, que t'agradaria que vengués un dia o jo anar, o hi vengués a... Te donaré molt de noms i tu tries, ¿vale? En Tomàs... Això li has de dir a cap. En Tomàs Vic, és un tio que pots entrevistar, en Corm Andreu, en Jaume Pou, jugador mític, en Bote. En Bote és un tio, no sé si el coneixes. Està pollant. En Bote? Ui, que no. En Bote. Fa molt d'any que li he perdut la pista en Bote. Crec que està coordinador del Rafal. O l'any passat... En Bote és darrer, te pega una hòstia... Són dos germans, Jo dic en Miguel Ángel. Hòstia, pues no me'n recordo, festejava Inca en Bote... Pues m'he d'informar de quin era. En Bote, qui més? Pots entrevistar? De futbol balear, Mateu Ferrer. No, Mateu ja... Mateu Ferrer sempre està, Dani Benítez. Dani també està a la llista. Marco Asensio és possible o ja és difícil? Tu ho coneixes? No. Antonio Raillo el conec, que potser t'agradaria en Antonio. Però que en Antonio no va a entrevistes, això. No, això no és una entrevista? Ja, li vendrem així, li direm una xarra. Xarra, un FIFA... Sí, el ping-pong és bon. Que per cert, aquí xerres d'en Raillo. És molt bon. Jo només he fet un vídeo, un poc polèmic de TikTok, en el compte Jaume Puput. De Mafeo. I vaig fer una pregunta. Jo vaig veure aquesta polèmica i, sincerament, mira, jo Mafeo, el que ha de fer, te va escriure per privat, alguna cosa així. Sí. Mira, a Mafeo el que ha de fer, ell és lliure per sortir. Tu pots sortir. Però si te'n vas en el dimecres bo, i te'n vas en el social, i te'n vas en el Moli, tu ets lliure per sortir. Ningú te prohibirà sortir, bueno, el millor que el millor. Però el que no pots fer és, si tu cada dia surts, o surts molt, que qualcú ho digui. Mem, tu estàs que cobres, m'ha fet 1 milió d'euros cada any? Sí. Són 100.000 euros cada mes. Si tu surts cada dia i tu vols publicar,
Que espavili, tio. Tu saps que el Mallorca, els jugadors del Mallorca, si tu estàs expulsat o lesionat, no pots fer entrevistes? No, no. Jo no ho sabien, això, però pots sortir de festa. A veure, allò... Clar, és que... Mon pare ho vaig xerrar. Si un jugador ha de sortir, què és millor que surti? Si està lesionat o si ha de jugar? Ara te posaré un exemple. És un debat. És molt fàcil. Jo tenc el meu camarer que està de baixa. No vendrà a fer canyes. No. A veure... Si jo el veig, el meu camarer, venir a fer canyes allà, jo me posaré nerviós. Hombre, jo penso que Mafeo és lliure per sortir, Sí, jo però també. tu ets lliure per dir que ha sortit, perquè tu fas de mitjà i tu xerres. Jo si vaig anar a Mafeo de festa, pues, a veure, jo me dona igual, però si jo ho dic i jo vam escriure... Bueno, jo ho vaig fer perquè el segon dia va tenir això no ho vaig explicar en el vídeo, Ja. va tenir un comportament un poc fei amb un companyero meu. Va fer un poc, li va demanar una foto, evidentment, i va dir que no, y el va vacilar, yo soy el hermano de Mafeo, y el meu compañero le iba a decir, pues una foto con el hermano de Mafeo, para decirle a Mafeo que he estado con su hermano. I ell li va contestar malament i aquí van entrar un pot de... Jo Mafeo personalment no me cau bé, jo soc molt mallorquinista i no me cau bé, trobo que cada estiu fa que se'n va, que no se'n va i tonteries per millorar contacte, i jo si sortia de festa, jo li faria una foto, li diria m'acaba de veure a Mafeo o tal. És lliure, però també soc lliure de dir que... És cap de 2 o 3 setmanes del meu vídeo, que clar, què va passar? Jo I vas contestar en privat? li vaig dir, vine a menjar un arròs brut que has puput. Va dir, nunca he comido Nunca he comido. arròs brut. Dic, pues, ara he fitxat per un altre equip. Jo sí fitxes per mirar... I vaig rebre una informació al cap de 2 setmanes de la polèmica aquesta que tornava a ser en el Molí. No vaig fer res, però... És que, Hermes, tu has vist el reportatge de la final de Copa? No, no l'he vist encara. Pues mira'l, que l'enfoquen en el Mafeo y le dieron Jaume Costa. Hoy salimos en el social. Ah, sí. O sea, tu saps que hi ha tal i trabaja un reportatge de divisió. No, i també hi ha una imatge que diu, quan va cap al vestuari, 2 dies libres! Dic, tu no ho diguis, que ho digui un dels capitans. Sí, no, home, és un debat. Poden sortir jugadors legionats? Jo penso que no, representa... Jo pago 600 pavos de soci. Claro. Jo t'estic pagant la nòmina. Dic, té una massa social darrere, No. que si tu, ara el meu fill, o tal, o sentir això, coño, si Mafeo surten, no, jo, a Messi i Cristiano no els has sentit mai una polèmica. A més, jo crec que ha de tenir vista. És a dir, que tu vols tal, que de que teva, fas una barbacoa que teva, crides els teus col·legues, I cerveses, i... però si demà sent el dimecres bo, què pretén? Que ningú te vegi. A part, ara Mallorca ha pujat molt. Claro. Fa 10 anys, quan estem a segona B, si un jugador sortia, ni t'enteraves. No, i te donava igual. I a més m'ha fet el veus i fa el 40. Sí. Pareix un chihuahua Sí. plegat. Tu el veus, però ja el veus és futbolista. De la manera de caminar, Claro. a part, va molt xulo, m'ha fet. I de va passar, jo penjo el vídeo i faig una pregunta, si podien sortir, si no, si tal, i dic, que l'havia vist, quin jugador és? Jo no dic en cap moment que és en Mafeo. No, però és que... I clar, quin èxit va ser que la gent, quan fas una pregunta i és així, tot d'una, tot pa. N'hi ha un que va dir que era en Morell. Dic, clar, se va viralitzar que en 10 minuts de vídeo, en 10 minuts duia 12.000 visites en 10 minuts. Jo era a casa nostra, que era un dijous libre, i veig aquí, Instagram, Mafeo quiere enviarte un mensajillo. No me toquis. Dic, que raro, que un jugador de primera, en Jaume Martorell, que faig TikToks, i és l'únic TikTok que he fet un poc, i me diu, jo no estuve aquí, i dic, però en el Moli i en el dimecres bo, sí? Perquè ell me deia que no havia estat una cata de vi. Dic, hi havia estat, el que no bevia el vi. I dic, vale, mira, jo, com antes hem comentat, jo no vaig gestir tots ni aquestes coses per crear una polèmica ni ningú. Sí, però... I al final Jo... me fa ràbia perquè no l'havia d'haver eliminat en el vídeo. Jo soc partidari de la llibertat d'expressió. Si tu surts de festa, ets lliure per sortir de festa. Bé, no sé si lliure, no sé si el millor que li deixa, però si jo vull dir que me l'he trobat, el dic. Jo no hagués borrat el vídeo i jo li hagués contestat el que tinc que fer és no sortir de festa. Ja està. Sí. No, jo en aquest sentit, que segur que li van cridar l'atenció, no pot sortir, si t'has lesionat, no té cap sentit. No, però lo millor, un dia, vale, bueno, et sortis, però és que te vegin no sé quant de dies, nomines en Raillo. Sí, en Raillo nominat, en Raillo no va molt de xerrar a premsa, se farà el logo. Però no és premsa.
Rayo no és premsa. Jo- Estàs nominado, Rayo. Jo li diré, a veure si no se Dic, fa la puc anar a casa seva, venir allà a Mancor. Viu aquí de vora, viu per Portal, si no vaig malament. Un bon vot. Joan, moltes gràcies. A tu per Xerraríem, si aniguéssim traient temes, Jo estic xerraríem passant molt de gust. que mos poden seguir a les xarxes socials de TikTok, Instagram, a la X, però la tenim un poc... Hem de dir que l'Ultra de Santa Maria t'han de seguir, perquè te segueixen molt. Sí, Un missatge per l'Ultras. és increïble. Allò m'encanta, ja ho sabeu. El que passa que per feina no puc venir. M'agradaria un diumenge, a lo millor, posar un partit un poc més tard i vendré perquè el darrer partit que vaig venir, quan vaig arribar ja n'hi havíeu fotut 5 en el Montaure. Evidentment no me ficaré amb vosaltres allà a seure, que no podré entrar a Mancor, però un dia, un partit, evidentment. Aquell dia van fer cervesa amb en Jaume, va venir el jefe dels Ultras, un poquet d'allà, que és un club que és molt guai. Sí. I enhorabona perquè ho feis molt bé. És, Joanet, Molt de gust, Jaume. igualment.